Els ocells en paisatges agraris actuals tenen molts reptes. La pagesia en el món globalitzat, també. Des de la Diputació de Girona i el Centre de Ciència i Tecnologia Forestal de Catalunya, estudiem les sinergies entre el medi natural i l'agricultura, analitzant els efectes d'algunes de les pràctiques agràries modernes en la biodiversitat i la salut ambiental dels paisatges agrícoles, amb la col·laboració dels múltiples actors implicats. Ocells en temps de sembra, agricultura, salut i natura. Per millorar les collites, l'agricultura convencional, la més estesa, utilitza regularment llavors tractades amb fungicides i insecticides. En temps de sembra, molts ocells, d'aquí o vinguts del nord fugint de l'hivern rigorós, mengen aquelles llavors que no han acabat de quedar ben enterrades, fet que els afecta la salut. En un context de declivi acusat dels ocells d'ambients agrícoles a nivell europeu, per múltiples causes, volem esbrinar com els afecta alimentar-se de llavors blindades. Quines espècies d'ocells mengen aquestes llavors tractades? Quins efectes poden tenir aquests agroquímics un cop entren a la xarxa tròfica? I fins a quin punt les tècniques agràries modernes en minimitzen l'impacte? A les zones agrícoles de Girona, on s'hi combina el conreu de colza i el de cereals com el blat i l'ordi, hem començat a estudiar-ho a fons. Una recerca col·laborativa entre els sectors implicats, amb treball científic de camp i de laboratori, i la complicitat imprescindible dels pagesos i dels caçadors, que han fet possible l'estudi sobre el terreny i l'accés a mostres. Amb la participació del Centre de Ciència i Tecnologia Forestal de Catalunya i el suport de la Diputació de Girona i l'Obra Social La Caixa. Tot plegat, una llavor més per contribuir a entendre millor la relació entre l'agricultura i la biodiversitat per millorar la salut ambiental de tots.